Els Pallars i l'Alta Ribagorça també han gaudit d'aquesta jornada protagonitzada per dracs, llibres i roses. Llibreries i floristeries fa temps que treballen per aquests dies, tot i la proximitat de la Setmana Santa, que els ha complicat la logística aquest 2025. Difícil, ¿vale? Pero creo que hemos hecho todo. Me encanta, sí, que la gente compra flores para sus amados, sus mujeres, padres, madres, niños, hijas, para todo. Com és tradicional, és dia de roses i de dracs. Penso que està anant molt bé. També ajuda que ha sortit el sol, ahir va ploure tot el dia i això pues, suposo que ajudarà perquè tothom pugui comprar moltes roses i a més la gent va a moltes parades, compren una aquí, una allà, vull dir, no només esperen en un lloc, amb el que jo penso que serà un dia molt bo. Pel que fa als llibres, aquest és un dels dies més importants de l'any on editorials de tota mida estrenen obres d'autor consagrats o no. Els autors signen les seves creacions i els actes relacionats amb la literatura s'escampen arreu. La facturació de la Diada de Sant Jordi suposa una de les més grans de l'any on tot tipus de literatura arriba als seus lectors, tot i que sempre hi ha una sèrie d'escriptors que són els més venuts. Per nosaltres, sense dubte, el primer és Diagonal Manhattan, de Xavier Bosch. Ha sigut dels més venuts avui. Ja esperàvem una gran rebuda, però potser no tanta. I després de la Sílvia Soler, Corfort, és l'altre que... Bueno, són dos que no deceben mai. Sí, el primer de tot és preguntar què els agrada i molts es decanten cap al thriller d'aquests i suposo que per això en treuen tants. I al final és intentar conèixer el client i saber recomanar el que li agrada. Com a curiositat, en aquesta llibreria de la Pobla de Segur, dies abans de la Diada ja havien exhaurit totes les novel·les de què disposaven de l'autor pallarès Pep Coll, que fa uns mesos va estrenar la seva darrera creació, Els crims de la Mel. Hombre, gracias. Sabía que me la... No, sabía que me...